Bona vesprada. A poc, actes culturals i esportius tornen a l'agenda local. De seguida ho comprovem. Abans, el sumari. La regidoria de Sanitat porta endavant la confecció de l'estratègia d'implementació local en prevenció i promoció de la salut. La cultura i l'esport tornen a l'agenda algemesinenca. El Teatre Municipal obri la temporada amb l'Electe i l'handbol de Primera Nacional torna el 9 d'octubre. La regidoria de Sanitat ha portat a terme una sèrie de tallers amb diferents associacions de la ciutat per a recaptar informació que després es plasmarà en l'estratègia d'implementació local en prevenció i promoció de la salut, un pla que definirà el GMSI com una ciutat saludable. L'Ajuntament del GMSI està dissenyant a través de l'empresa Crearció l'estratègia d'implementació local en prevenció i promoció de la salut. Es tracta d'un projecte que ja es va realitzar fa més de 30 anys i que ara es torna a portar endavant per aconseguir un GMSI més saludable. A 32 o 34 anys se va fer un estudi de la salut del poble del GMSI. I feren un programa, feren un estudi, veixeren les necessitats del poble, que era per millorar, que no. Ara, 30 anys després, pues pensem que un altre chequeo pues, li feia falta. I entonces hem començat també, al començar a principis de gener, a fer-lo. Passa que ens ha interrompit la pandèmia i entonces això consistix en fer un estudi, demanar opinió a tota la gent del poble i primer als professionals de la salut, després als polítics, després a l'oposició, després hi han anat, i ara toca les associacions a la ciutadania en particular. Nosaltres estem desenvolupant l'estratègia d'implementació local en prevenció i promoció de la salut en el GMSI, i aquesta és una estratègia que té una part participada. No? Aleshores, ara estem fent una diagnosi en la població per a saber què detecten ells com a problemàtiques, quines propostes tenen i poder incloure-les en la definició de l'estratègia per a poder definir un GMSI més saludable entre totes les que formen part. A hores d'ara, l'estratègia passa per fer una sèrie de tallers realitzats amb la finalitat d'informar a la ciutadania i rebre la seva opinió sobre diferents aspectes al voltant de la prevenció i la promoció de la salut. És una sèrie de tallers, és com un feedback, la gent va... Al principi elles fan una xicota d'introducció i es posen el que ja els demés han anat dient. I entonces és per orientar-los, perquè aquesta gent, la veritat pura és que diu jo no sabré dir res, sí que saps, vine, que sí que saps, perquè sí que tens opinions de cara al poble, sí que saps si n'hi ha prou jardins, si estan ben cuidats, si n'hi ha prou rutes, si t'agradaria que el poble n'hi haguera més peatonalització. Com hem tingut que fer els grups sectorials per una qüestió d'aforament, hem fet un primer grup d'associacions de col·lectius d'acompanyament i gent major, per exemple, més de casa, acompanyaments de persones d'Alzheimer, de discapacitats. Després farem un grup en el sector comercial i empresarial, que vindrà l'Associació de Comerciants, Empal i OTEA. Després, demà, continuarem i tindrem un grup de gent jove, perquè està eixint molt el tema de l'oci juvenil saludable, però volíem agafar la seva veu i no parlar sempre en veu d'altres. I després tindrem, per últim, un grup d'esport, cultura, identitat i festes, que ja vindran pues, totes les accions que falten. Una vegada estigui acabada tota la diagnosi en la població, s'establirà una estratègia d'actuació al voltant de la ciutat saludable desitjada per ciutadans i ciutadanes. Hem contractat aquesta empresa, que és una empresa d'arquitectura, és personal molt jove, i una vegada ells acaben de fer totes les preguntes i s'hagin reunit en tota la gent del GMSI, pues, entonces sí que elles ens faran com un projecte de millora. Entonces això, pues, l'Ajuntament, que té que asfaltar carrers, quins asfaltaran primer? Els que ens van recomanar. Què se té que fer? Pues, si se té que arreglar l'aigua. Si se... pues, i entonces això ja ens dona com un guió per nosaltres poder d'ara endavant fer inversions. Els tallers s'han realitzat a la sala d'exposicions de l'Ajuntament amb totes les mesures de seguretat.
El president provincial del Partit Popular, Vicent Mompó, ha nomenat Antonio Sá com a coordinador comarcal del Partit Popular a la Ribera Alta. Amb este nomenament, l'algemesinenc passa de ser el president de la gestora comarcal, lloc que ocupa durant 2 anys i mig, a coordinar este organisme polític. Amb aquestes declaracions ens explica què suposa este nomenament i quin és el treball que ha de desenvolupar. La veritat és que aquest nombrament pues, significa un orgull per a mi, no? És un reconeixement als 2 anys de treball, als 2 anys que hem estat treballant en la gestora comarcal, en la que teníem un equip que estava format per 5 persones, dins de les quals una de les persones de treball i que hem estat ahí treballant colze a colze és l'actual president provincial. I ha tornat a confiar en la meva persona pues, per a poder coordinar a treballar a la comarca, ja no com a president comarcal, perquè aquesta figura deixa d'existir, però sí com a coordinador comarcal. A partir d'ara, el treball que ens queda és un treball complicat, és un treball de coordinació, és un treball que tenim que tornar a unificar i tenim que tornar a aconseguir que la gent, els nostres votants de la Ribera, tornen a confiar en el Partit Popular per a tornar a alcançar aquests puestos que teníem de govern i aquests pobles que teníem en govern. I això és la idea fonamental. La idea de la comarca, en aquest cas, és a tots els equips locals a començar a donar-los aquest suport d'experiència, aquest enllaç en la provincial, i aquestes ferramentes per a poder treballar i en aquests moments fer una oposició constructiva. Una oposició que no se dediqui única i exclusivament a lo que és a dir què s'està fent mal, sinó què s'està fent mal i com se pot solucionar, que és el que m'està fent fins a aquest moment dins de la comarca. Donar aquestes ferramentes a nivell local com per a que puguen treballar i puguen presentar propostes. L'Associació de Restaurants i Bars d'Algemesí comença el seu camí amb la primera reunió presencial dels seus socis. El tema de la pandèmia i la seva gestió en el sector hostaler va ser el principal tema a tractar. L'Associació de Restaurants i Bars d'Algemesí, Arbal, s'ha reunit per primera vegada de forma presencial des que es va ficar en marxa a principi d'any. Els tràmits de Constitució i la pandèmia havien impedit esta primera aproximació dels diferents socis d'esta nova associació que comença a caminar amb al voltant de 40 restaurants, bars, cafeteries, etc. La reunió que va tindre lloc a la sala de plens de l'Ajuntament amb totes les mesures de seguretat va tractar diversos aspectes sobre la constitució de la mateix i els seus objectius principals. Bueno, l'objectiu és sentar-nos junts, perquè Arbal comença a principis d'any, no havíem tingut encara oportunitat de sentar-nos tots, ens va vindre el Covid i hem parlat molt, però a través de WhatsApp, redes socials, i no hem tingut oportunitat de per lo menos sentar-nos un lloc tots junts, evidentment mantenint distàncies i tot el rotllo, veure'ns la cara i parlar d'algunes coses que tenim pendents, bàsicament de lo que ha sigut el procés de constitució de l'associació, qui van ser els objectius, que ja més o menys tots tenim controlats, però està bé que repassem, i continuar parlant de Covid, que és un tema que a l'hostaleria segueix afectant-nos molt, i de 3 o 4 coses més pues, que anem a començar a fer poc a poc conforme anem puent. Sense dubte, un dels punts més importants de l'ordre del dia era les diferents mesures de seguretat que a hores d'ara la Covid-19 obliga a portar endavant en bars i restaurant, unes mesures davant les que els membres d'Arbal demanen la col·laboració dels seus clients. Correcte, i això és possiblement sigui el punt més extens del dia. Hem de continuar treballant amb moltíssima precaució, seguint totes les mesures, seguim molt de contacte amb l'Ajuntament, com sabeu hem fet altres reunions amb representants d'altres associacions i de l'Ajuntament, per tal de seguir treballant en aquest tema. Hem d'incidir en la tasca que fem nosaltres en els restaurants i en els bars, en la tasca que fa la policia, també volem incidir molt, evidentment, en que necessitem la col·laboració de la gent, dels clients que venen als bars i que s'han de comportar també, i a vegades es produeixen situacions un poc complicades que tenim que gestionar. I és bo que tot això nosaltres, dins del sector, ho posem en comú i així no tots tenim una línia d'actuació. Amb esta primera presa de contacte, Arbal comença el seu camí. Diferents clubs esportius de la ciutat obriran durant esta temporada escoles esportives municipals per ensenyar als menuts que ho desitgen a practicar el seu esport, una forma més còmoda i atractiva d'involucrar els xiquets i xiquetes per portar una vida més activa i saludable.
L'Ajuntament d'Algemesí i la Fundació Caixa Cooperativa d'Algemesí subvencionen amb 30.000 euros un programa de promoció de l'esport escolar de la ciutat en el que participen un total de 5 escoles esportives com som la del piragüisme, pilota valenciana, gimnàstica rítmica, salvament i socorrisme i futbol. Aquest programa té la finalitat aquest any de treballar en la inserció i la participació en activitats esportives de xiquets i xiquetes de la ciutat en la col·laboració de clubs esportius locals, per a que puguen oferir aquestes activitats a preus assequibles. Aquesta subvenció ve donada perquè volem subvencionar, volem aprofitar, volem que els clubs tinguin la possibilitat d'augmentar la seva escola de base i també promocionar un poquet aquells esports que no són predominants així en la ciutat d'Algemesí. Ja duguem unes quantes reunions en ells, els xiquets ja s'han inscrit, cada subvenció són de 6.000 euros per a cada escola, són 5 escoles al final, 5 clubs els que es van presentar, bueno, es van presentar més, però vam agafar 5. I res, poquet a poquet hem anat fent les reunions, els xiquets s'han inscrit i aquesta reunió és més que res perquè per ensenyar les motxilles, per ensenyar els xalecos, perquè a cada xiquet que s'apunta a les escoles, ja sigui de gimnàstica, salvament i socorrisme, pilota, futbol o piragua, pues tindran una motxilla per a poder ficar ahí, pues, tot l'equipament i també aprofitant pues, donant les gràcies a la Fundació Caixa Rural, a Lídia, la seva presidenta, per donar-nos l'oportunitat d'aquesta col·laboració no només pressupostària, sinó també el recolzament que ha donat a esta subvenció. I pues, diguem que aquestes ja seran les últimes reunions que fem perquè a partir de la setmana que ve ja començaran totes les activitats. Les escoles esportives estan desenvolupades per entitats locals, com són el Racing d'Algemesí, el Club de Piragüisme Scooter, el Club de Natació Xúquer, el Club de Pilota Valenciana d'Algemesí i el Club de Gimnàstica Rítmica Nou Algemesí. Representants d'aquests clubs esportius es van reunir amb el regidor d'Esports per tal de concretar l'inici de les activitats esportives que donaran inici el mes d'octubre i es desenvoluparan fins al mes de maig. Així mateix, també es va aprofitar l'ocasió per presentar les motxilles que s'entregaran a tots els participants de les escoles esportives i en les que podran transportar tot el material que necessiten per a la pràctica de l'esport. Clar, s'ha de donar l'oportunitat de que, ja que no n'hi ha tantes extraescolars, n'hi haurà xiquets que no se quedaran sense fer el seu esport que feien en escola, pues, també és una oportunitat d'anar a aquesta escola, que òbviament tindrà totes les mesures de seguretat que se tenen que tindre des del tema este del Covid, i pues, un poquet aprofitar també la situació per apuntar-se a aquestes escoles que valen la pena. La Fundació Caixa Cooperativa, entitat encarregada de materialitzar l'obra social de la Caixa Rural de la Ciutat i Cooperativa, en aquesta ocasió treballen per promocionar l'esport entre els més joves i fer que l'accés a aquestes activitats siga més assequible per a totes les persones que ho necessiten. El tema és que la Fundació Caixa Cooperativa és l'encarregada de materialitzar tota l'obra social que fa tant la Caixa Rural com la Cooperativa. Entonces, ens dediquem el nostre objectiu són activitats culturals, activitats socials de tipus assistencial i també esportives. Entonces, en aquest cas, en aquest any tan peculiar, ens ajunta que, a més de la part esportiva, ens ajunta el tema del Covid i llavors ens fa falta una part assistencial que nosaltres cobrim en aquesta aportació que fem al projecte de les escoles esportives, que ens ha paregut molt interessant i digne d'un recolzament per part de la Fundació. Durant el mes d'octubre donarà començament la seva activitat a les diferents escoles d'iniciació esportiva de la ciutat. L'handbol ha tornat a la pista del 9 d'octubre de la mà del primer equip del Club de Balonmano Maristes, que en el primer partit de Lliga empataren a 22 gols amb el Mislata. El Club d'handbol Maristes d'Algemesí comença la temporada amb un empat a 22 gols al partit que va disputar contra el Club d'handbol Mislata al pavelló 9 d'octubre de la ciutat. L'enfrontament va començar amb el domini dels algemesinencs posant el 6-3 durant els primers 10 minuts, encara que els de Mislata els seguien de prop en tot moment. D'aquesta manera, el resultat al finalitzar el primer període era de 10-8. En la represa, els d'Algemesí tractaren de mantenir la mateixa intensitat de joc que durant la primera part. A pesar d'això, al minut 45, els de Mislata aconseguien avançar el marcador amb un punt de diferència.
Des d'aquest moment, les forces entre els dos equips va estar molt igualada sense que cap dels dos conjunts aconseguirà dominar de forma clara fins al final de l'encontre, on van deixar el resultat d'empat a 22 gols. Este resultat deixa el club d'handbol Marítim d'Algemesí en la novena posició amb tan sols un punt. La pròxima jornada els groguets visitaran el Servigrup de Benidorm de ser a la competició. I la cultura torna poc a poc al Algemesí. En primer lloc, dissabte, el Teatre Municipal va obrir de nou les seues portes per primera vegada des de l'inici de la pandèmia amb la comèdia L'Electe. També la música ha tornat a la Xopera dins dels concerts de música al natural, esta vegada amb l'Spanish Brass i Carles Dénia. Amb esta xicoteta mostra cultural ens despedim. Bona vesprada. Adeu. El Teatre Municipal ha obert de nou les seues portes i ha encetat la temporada amb l'obra L'Electe. Es tracta d'una peça còmica en un acte sobre el president d'un país que el dia del seu discurs d'investidura descobreix els veritables motius que l'han portat fins al seu càrrec. Joan Manel Casany i Alfred Picó protagonitzen esta obra de Ramon Madaula que gira al voltant de les motivacions que mouen a una persona a convertir-se en president del seu país, una responsabilitat de la que molts fugiríem però que atreu immensament a uns pocs. Treballaven molt, ma mare tot el dia despatxant a la tenda i mon pare a l'obrador fent barros, guilletes, coques, pastissos, bones... Ei, la setmana que ve és Pasqua. Efectivament, ui, era la setmana gran al forn dels pares. Es venien moltes bones i pan quemado. Mona i pan quemado és el mateix. No! La Xopera està de nou escenari de la música al natural, un projecte de l'Ajuntament d'Algemesí que uneix el medi ambient amb la cultura. Esta vegada ha estat un recital del quintet de metalls Spanish Brass i Carles Dénia que oferiren el seu treball Mira si hem conegut terres. Este projecte està basat en cançons tradicionals del folclore valencià i en temes contemporanis molt populars. Així van sonar cançons com ara Mediterrani de Joan Manuel Serrat, El vent de Raimon o La polseguera de la gossa sorda, però també d'altres populars com Una malagueña de Barxeta o Can de batre. Este treball que va obtindre el Premi Espai Ter de Música al 2019 compta amb la col·laboració de Ramon Cardo, un dels músics i compositors de jazz més reconeguts per l'àmbit nacional. Algemesí, amb un públic entregat que respectava totes les normes de seguretat, es va tornar a unir la cultura en un espai únic com és la Xopera. Thank you.
Moltes gràcies. Estàs gràcies.